Bona nit, anem amb l'actualitat esportiva del dia i comencem amb unes imatges que ens arriben des de Nova York, des dels Estats Units, on es troba ja el València, que va jugar un partit amistós contra un equip d'un nivell prou inferior i que també s'enmarca aquest viatge dins del conveni de col·laboració que va firmar el club de Mestalla amb una de les delegacions de les Nacions Unides, concretament la dedicada als drets de la dona. I d'aquesta manera el València serà ambaixador en tot el món de l'organització UN Women, Nacions Unides de les Dones. També hi ha valencianistes a Nova York, com hem pogut veure fent-se fotos i esperant els seus ídols.